Portocristo. Continua la polèmica del pont. Avui visitam la casa de na Conxa. Na Conxa és una de les veïnes afectades per la construcció del pont de Portocristo. Ai, sí, fill meu, vine, mira. Que feo, feo. Un desastre, una injustícia. I mira els turistes com me'l miren, mos tiraran cacauets. Sí, Conxa, i a més sense possibilitat de que t'entri un cotxe dins el menjador. Un cotxe o un autobús de gent Erso. Conxa, i tota aquesta gent que passa per aquí enmig? Ai, sí, fiet, és que és gent més fàcil passar per casa meva que donar la volta en el pont. Mira, si tingués el bal aquí davant, jo... Som aquí per quan la ciutadania me reclama. Antoni Pastor, batlle de Manacor, portaveu del PP al Parlament. És més sexy que Brad Pitt. Bé, segons el seu Facebook. Senyors espectadors, Antoni Pastor és aquí per donar la seva versió dels fets. Buenas tardes. Ai, Conxa. Som aquí per demostrar que tot això que deis són animalades. Senyor Pastor, aquí té una altra multa. Perdoni, senyor gent, i això de la multa? El senyor Pastor té que pagar 1.500 euros de multa per cada minut que passa que no han derrocat el pont. Ai, jove, vengui, que jo li mostraré una porta que fa una renou si l'obrim que no se pot aguantar. Escolti, tot això són exageracions. Pensi en el costat positiu. Si té la porta tancada, no se'n va la calor de la calefacció. Sí, però és que hi ha una altra porta en el pati que no la podem obrir perquè davant hi han construït una columna, per favor. Ja li dic que miri la part positiva. Si té la porta tancada del pati, no li entrarà la pols del pati. Que no, que el dia que van construir aquesta porta, la meva sogra era de fora que regava les plantes i no ha pogut tornar a entrar i li han de posar trinxeta per davall la porta, senyor Pastor. Senyor Pastor, ha passat un altre minut, me sap greu, Miri, no sigui pesat. No tirarem el pont. I si el tiren, en construirem un l'endemà. D'acord? Aquesta gent tot el dia aquí passa per casa meva. No tenim cap intimitat, senyor Pastor, sos el colmo. Tinc que fer-li una proposició a vostè. Senyor Pastor, sembla mentida que hagi pogut convèncer la senyora Conxa perquè canviï d'opinió. Què li ha dit? Li he explicat com es pot treure profit d'una situació adversa. Senyor Pastor, ja és que me sap greu, ha passat un altre minut, Següent, són 5 euros.